Avui us porto un vídeo molt fort. Bueno, molt fort no, però és que em sembla un tant curiós i d'un tema que crec que s'ha de parlar. L'altre dia, fent una mica d'ordre a l'estanteria on tinc tots els llibres relacionats amb temàtica moda, vaig trobar aquest llibre que feia molt de temps que no l'obria, que és el llibre que tenia jo quan estudiava assessoria d'imatge, que es diu Asesoria en vestuario, moda i complementos. És com el llibre de text que teníem, que ens va costar uns quants calarons, i el vaig obrir l'altre dia després de 5 anys i em vaig espantar. El vaig trobar de molt mal gust, el vaig trobar molt antiquat i que segueix com unes regles que no entenc, que gira tot al voltant del cànon estètic on les dones hem de ser altes, primes i amb el cos en forma de rellotge de sorra, i els homes han de ser més alts que nosaltres, forts, musculats i amb unes esquenes amples com armaris. Llavors, dins d'aquest llibre hi ha com uns exercicis que has de fer al teu client per saber quin tipus de cos té i llavors intentar corregir aquelles debilitats que té per tal que s'assembli al cànon de bellesa. Jo m'ho vull fer a mi mateixa i veure on fallo i quines són les solucions que em dona per tenir aquest cos perfecte de ser esvelta, no tenir el cul gros i semblar el rellotge de sorra. I també una cosa que no he acabat d'entendre és que dins del llibre, o sigui, hi ha una part d'història de moda que em sembla correcta, hi ha una part que t'explica els diferents estils de vestir que hi ha, les diferents tipologies de vestimenta, que aquí no he acabat d'entendre perquè està dividit, segueix dividit entre home i dona, però bueno, això és una guerra a part. A part d'això, hi ha una part de nutrició, d'índice de massa corporal, com de salut, que no acabo d'entendre en quin moment una assessora d'imatge ha de tindre aquestes capacitats nutricionals. És com donar-li encara més importància que hem d'estar prims i primes, que no entra al cap que pots estar gordo i estar sa. Però bueno, és que, hola, aquesta imatge és un constant. Ties primes i rosses i altes, a tot arreu. I després també parlava de retocs estètics, és que no ho entenc. És com tot disfressar-nos i canviar la nostra realitat. Llavors, el primer exercici que farem és aquest, que és el cànon anatómico femenino, on representa que un cos estilitzat és aquell que medeix 8 caps. Ens hem de mesurar el nostre cap, multiplicar-ho per 8 i si el teu cos mesura més de 8 és que ets alta, que llavors crec que no hi ha cap problema, però si medeix menys de 8 caps, ets baixeta. Llavors jo crec recordar que jo no entrarà dins d'aquest paràmetre. I bàsicament amb aquest exercici és quan em va agafar com el minicomplexe de tenir les cames curtes. Després també ens hem d'analitzar la forma del cos. Aquí t'explica per veure si tens els malucs amples o estrets, si tens els braços llargs, les cames llargues o curtes. I després també farem això, que és identificar quin tipus de cos tenim. Si el tenim triangular, rectangular, rellotge de sorra, que és el nostre objectiu, ser rellotge de sorra, si som una pera o si som una poma. Sembla això les Macedònia. Llavors, primer ens diuen, per saber l'amplada de la cadera, si la tens molt ampla o estreta, has de deixar els braços caiguts rectes i mirar si el teu maluc sobrepassa de les mans o no arriba. En el meu cas, sobrepassa, això vol dir que tinc els malucs amples. Wow, what a surprise. També ens diu que per mesurar la cintura, si la tens a una alçada adequada, has de mirar si la distància de les aixelles a la cintura és la mateixa que de la cintura als malucs. En el meu cas, tinc més llarg a la part superior, la distància d'aixelles a cintura és més llarga que de cintura als malucs. Això vol dir que la part de dalt és més llarga que el meu tronc inferior, que per això la distància de caps m'ha sortit que no arribo als 8 caps, perquè les cames les tinc curtes.
I també et diu que analitzis el teu cul, a veure si sobresurt molt o no, i el teu abdomen. És que és molt fort perquè els dibuixos, les ties són completament planes, o sigui, no tenen res de panxa, no sé on guarden els òrgans, però bueno. I llavors, pues, això, en el meu cas, pues, no estic plana, com el 95% de la humanitat. I pues, tinc el cul bastant respingón, que no és una sorpresa, però bueno. Llavors d'això obtenim que tinc les cames curtes, tinc els malucs amples, tinc el cul una mica sortit i ja està. Després també identificarem la nostra estació, que això és, depenent del color de la pell, dels ulls i del cabell que tens, t'identifiquen amb una estació o una altra, hivern, primavera, tardor i estiu, i llavors representa que has d'utilitzar uns colors per treure't el màxim partit. Llavors, jo tinc els ulls marrons, la cosa més normal i corrent, color xocolate, els cabells els tinc marró foscos, el que passa que porto les californianes i al baix doncs, tinc aquest toc de llum, i la pell no tinc ni idea, ara la tinc bastant blanca, però soc morena, amb un tonillo com oliva, groc. Llavors crec que soc tipologia tardor, que et fica ulls castaño oscuro, dorado o claro dorado, ámbar, verde o azul. Jo crec que són, pues, castaño oscuro, no? Marró fosc de tota la vida. El cabell, castaño, dorado o rojizo, que jo sí que tinc com els reflexes una mica vermells. I de la pell jo crec que encaixo pues, amb beix dorado oscuro. No sé, direm que soc tardor. Llavors, sent tipologia tardor, aquí ens diu que els colors que em queden bé són el perla, el daurat i terrosos, el verd amarillento, oliva, musgo, el marrón en totes les seves tonalitats, o sigui que el marró puc anar a full amb ell. Després els taronges ens diu que en totes les seves tonalitats bé, que el vermell em queda bé, el vermell anaranjado, que els grocs són amarillo, dorado, terracota i mostaza, vale? I que el daurat em queda bé en totes les seves tonalitats. I que he d'evitar el blau turquesa i verdosos, el rosa no em queda bé, el bordeus tampoc em queda bé, el morat tampoc, el blau marino tampoc, però jo discrepo perquè jo crec que és dels millors colors que em queden, però bueno, i que el negre no em queda bé, però si el negre queda bé a tothom. Tenim ja tots els tips del meu cos, tots els meus defectes i els colors que ens queden bé, llavors anem a mirar com he de corregir tots aquests problemetes. Llavors, un cop analitzat totes les solucions que donen els meus problemones de cos, hi ha algunes contradiccions, però el resum general seria que he de portar talons mitjans perquè tinc una alçada estàndard, ni alta ni baixeta, però he de ser més alta, llavors he de portar talons mitjans, que això també m'ajudarà a estilitzar les meves cames perquè tinc les cuixes gordotes i les cames curtes, llavors és com les hem d'estirar per ser més esvelta. També, com tinc les cames curtes, he de portar pantalons i faldilles de cintura alta per visualment allargar les meves cames, i per dissimular una mica les caderes he de portar millor pantalons rectes o amples que dissimulin aquella zona, però això també em crea volum una mica al cul. Però això ho podem solucionar portant jaquetes ombreres, que això farà que se m'equilibri la línia d'espatlles i malucs, i m'he de tapar la zona dels malucs amb jaquetes una mica llarguetes. També tinc el coll una mica llarg. Llavors, com podem dissimular-ho? Doncs portant coll alt o mocadors en aquella zona per evitar que es vegin. I crec que ja està. Bueno, el més guai de tot, et diu que si tens el cul gordo, que portis roba interior de contenció. Al·lucinant. Així que em vaig a preparar algun look seguint aquestes normes per aconseguir un cos perfecte i seguint els colors que m'han dit que em queden bé, i a veure què tal.
I bàsicament el que volia aconseguir amb aquest vídeo era dir-vos una cosa que és superòbvia, però crec que encara s'ha de repetir molt i crec que encara s'ha de canviar com la mentalitat de molta gent, i és que ens hem de vestir com ens doni la gana. Segons els exercicis que he fet, a mi m'ha destacat uns defectes que per mi són les virtuts del meu cos, i altres parts que estan dins del cànon de bellesa actual a mi no m'agraden sobre mi mateixa. Llavors és com tot molt absurd. Al cap i a la fi la roba serveix com per divertir-nos també una mica, per expressar part de la nostra personalitat, així que intentem no jutjar la gent per com va vestida pel carrer i siguem lliures.